anirem a fer la rosa de Sant Jordi aquests dies que estem tots confinats. Necessitarem tovallons de paper, jo l'he agafat de 20 per 20. Tindrem de fer primer les creus, una... dues... Aquí aquest paper quadrat no està gaire ben quadrat, però ho intentarem de fer-ho al màxim de bé. I les diagonals. Una. I dues. Bé, el procés és molt fàcil, molt ràpid. Sempre hem de posar les quatre puntes a dintre, centrades, ben centrades, allà on creuen totes les línies. Aquest procés el farem tres vegades per la mateixa cara. Veieu? Ja tenim una vegada. Tornem a posar les quatre puntes fins al centre. Dues. Serà la segona capa. La segona vegada. Fem una tercera. En tenim dues. Comencem a fer la tercera. És tot repetitiu. És fàcil. Dues, tres i quatre puntes. I ara ja n'hem fet tres vegades per la mateixa cara, ho girem i anem a fer l'última una sola vegada. Dues, tres i quatre. I ara ja es tracta d'aixecar la flor. Aguantarem aquí al mig, ben bé aquí al mig, i anirem a buscar la primera i fem com una caputxa, l'aixequem en l'aire sense por, una, dues, tres i quatre. I ens va quedant aquesta forma. Encara ens queden dues capes més, una, les anem aixecant, dues, tres, quatre, de passo ja aneu fent una mica la forma de la flor. I ens queda una tercera capa que encara estava sota. Una, dues, tres i quatre. I ja tindríem la flor acabada. Llavors, si havíem fet una, aquesta era tamany 20 per 20, i una de 33 per 33, les podem ficar encolant o no a dintre una de l'altra, i ja tindríeu la rosa acabada. Se podria posar un pal amb la tija i, si voleu fer les fulles, també les hi podeu fer llavors a part. Això ja és cosa vostra. Pot quedar així sobre el centre de taula o li podeu regalar així a la xicota o a la mama. Vinga, fins una altra.